En la millora d'aquest tram popularment conegut com el vial de Ses Cases de Ateneu, els socialistes han recuperat un projecte que van deixar damunt la taula amb el nostre darrer mandat. D'aquesta manera, complim amb la nostra promesa electoral de donar sortida a el que era una demanda històrica per la ciutadania de Maó. Un projecte que hem executat des del Consell Insular a un constant diàleg amb l'Ajuntament de Maó, perquè és la manera en què els socialistes tenim de fer feina i de fer política, en diàleg i en coordinació institucional per tal de donar resposta a les necessitats dels nostres ciutadans. El projecte de millora del tram de Ses Cases de Ateneu dignifica una de les principals entrades a la nostra ciutat. A més, millora substancialment la qualitat de vida de tots els veïns de la barriada del camí d'Embarrotes i millora també la connectivitat i la mobilitat fins a tota la zona educativa dels instituts, que és molt transitada, millorant també la seguretat de tots aquells que s'hi desplacen.